companyes, ara vinga, un moment, que m'ha passat una cosa increïble. Un moment, ja vinc, ja vinc. Carinyo, carinyo, amor meu, amor meu. Ràpid, m'ha tocat la loteria. Prepara la maleta, ràpid, que m'ha tocat la loteria. Gràcies. Ai, que bé que agafo roba d'hivern o roba d'estiu. Posa-li tota, perquè te'n tornes a viure amb la teva mare. Adéu, companys. Jo no ho he fet res, jo sí ho he fet bé. Bé, no? Molt bé, despedeix-te. Bé, vinga, aquí amb els companys del racó de l'Albert. Tota la claca. Vinga, a reveure. Un fort aplaudiment per la Sílvia. Tu, si no ha quedat bé, borro, eh?